Si la teva energia fos una bateria, quin percentatge tindries ara? Si baixa massa no és mala sort, són 4 hàbits invisibles del teu plat. Pensa que el teu cos és com un banc. Si fas ingressos d'energia reals, rendeix. Si només pagues comissions de sucre i estrès, et quedes a zero. Vegem aquests 4 hàbits. 1. Esmorzar de sucre líquid. Sucs, brioixeria o cafès dolços t'embalen i després et destrempen. Et proposo el plat semàfor al matí. Verd, fibra, fruita sencera o cibada, groc, proteïna, iogurt de soja, tofu remenat o hummus i vermell. Limita les farines refinades. 2. Cafè en dejú com a esmorzar. T'activa però et roba estabilitat. Prioritza l'aigua i 10 grams de proteïna abans del cafè. Mig got de batut de pèsol o soja, iogurt de soja amb una cullerada de taïna o un grapadet d'ametlles. 3. Picar per estrès, no per gana. Si el cor demana calma i la mà busca galetes, para 30 segons i pregunta't: és gana o és nervi? Fes una mossada 1+1, fruita més fruits secs o bastonets de pastanaga amb hummus. I 4. Sopar tard i sense proteïna. Arribes buit i el cos apaga llums. Solució? 3, 2, 1, nit. 3 hores abans d'anar a dormir acaba l'últim àpat. Fes 2 porcions de verdura i una font de proteïna. No cal perfecció, cal direcció. Tria només un canvi aquesta setmana i celebra el pas d'avui. I si caus, torna al pas anterior. Amb quina microacció començaràs avui? Escriu-la als comentaris. I si vols més idees nutricionals i en català per pujar la bateria, segueix-me i guarda't aquest vídeo.